Avui, al límit de la publicitat, veurem què és el màrqueting digital, quines són les estratègies que avui en dia poden funcionar per fer arribar la informació als nostres usuaris. Veurem quines són les bones pràctiques que cal fer per arribar als ciutadans que puguin accedir de forma fàcil als continguts digitals, com fer arribar als ciutadans tota la informació d'una forma fàcil, quines són les bones pràctiques que cal fer a nivell digital per facilitar i oferir una bona experiència als ciutadans.